És un llibre del qual segurament estic, no sé si és el que més, però dels que més satisfet estic. En principi perquè és un projecte entre dues persones, encara que cadascun ha treballat independentment, però vam estar parlant de com fer-lo. És a dir, la il·lustració i en esta part la creació literària jo crec que estan molt ben engarçades en molts moments perquè vam jugat i teníem una opció o una opinió molt podríem dir, molt definida del que volíem treballar. En el fons és una espècie de lectura gamberra, fresca, irònica, perversa en algun moment, d'una sèrie de personatges de la tradició universal de la literatura infantil i juvenil, des d'Alícia i el conill, Pipi Calces Llargues, el capità Garfi o Pinotxo. Com deia, és un projecte i sobretot jo diria que l'acabaria definint com un àlbum il·lustrat perquè estan molt ben engarçats i molt ben lligats a aquestes, tant per una banda les il·lustracions, les quals jo penso que són molt bones, com sempre, tot el que fa Paco, com també penso que el treball fet des del punt de vista de la creació literària i poètica.